Bé, bon dia a tothom. Com a empresa de serveis de mobilitat, Ferrocarrils té dos principis que té de manera molt clara, interioritzats. Tots nosaltres portem dos objectius clarament identificats. Un és l'atenció al client. L'atenció al client per nosaltres és un avantatge competitiu. El nostre personal és un personal que té una relació amb el client privilegiada i, per tant, entenem que el millor servei que podem donar és la millor atenció al client. Aquest és un punt que tenim molt interioritzat. El segon, pot ser que per algú sigui una novetat, és que també tenim molt interioritzada la intermodalitat. Per què la intermodalitat? Doncs perquè la intermodalitat no deixa de ser un vector d'ampliar la capacitat de captació de demanda. I per tant, si entenem l'experiència d'usuari com aquell procés que comença amb la planificació del viatge, amb l'arribada a l'estació, amb agafar el tren, amb arribar a destinació i des de l'estació de destinació dirigir-se a la destinació final, tota aquesta experiència d'usuari té un parell de baules que són essencials. La primera que us he dit, l'atenció al client, i la segona, la intermodalitat. Com arribar de manera confortable i ben enllaçada amb els serveis ferroviaris. Això fa molts anys que ho diem i fa molts anys que hi treballem, però des del moment que hem sigut capaços de treballar amb la digitalització i en projectes d'innovació hem fet un salt qualitatiu important. I per això estem aquí avui per explicar-vos-ho. En primer lloc, us parlarem de l'experiència d'usuari des del punt de vista de l'atenció al client. I en Carles Cots, que és el cap de producció d'estacions, començarà amb aquesta exposició. Què estem fent gràcies a la digitalització i a la innovació per millorar aquesta part de l'experiència d'usuari, l'atenció al client. I després la resta de ponents continuaran amb aquelles participacions, amb aquelles aportacions que estan fent a Ferrocarrils per tal de fer créixer la nostra capacitat d'influència a través de la intermodalitat. Per tant, en primer lloc, jo aquí ja ho deixaria, però sí que vull presentar-vos, com us deia, els ponents amb una mica més de detall. En Carles Cots porta 41 anys sent ferroviari, es diu ràpid, és de les primeres promocions de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, ja com a empresa pública. Per tant, va començar des de la base i des d'aleshores ha anat adquirint competències i en aquests moments, com us deia, és el cap de producció d'estacions. Un dels seus reptes ha sigut transformar les antigues estacions amb la seva taquilla, amb els sistemes antics del ferrocarril de treballar, amb una nova filosofia de gestió que és l'atenció directa al client a través del personal en contacte. Ara ens ho explicarà. En segon lloc, ens acompanya la Carme Pros. La Carme Pros porta 31 anys en el sector de la mobilitat. És la tercera generació de la seva família, òbviament, en l'àmbit ferroviari, del transport, no ferroviari, transport per carretera. Des del 2015 va assumir la gerència del grup d'empreses Grup TG, que està format per 180 treballadors, amb un 35% que són dones i uns 110 vehicles. Actualment lidera el projecte Bus4Me de transport a la demanda, que és una solució tecnològica que també ens explicarà, innovadora, de mobilitat intel·ligent i sostenible, desenvolupada dins d'aquest grup, implantada en diversos territoris de la geografia catalana, i també ha estat reconegut aquest projecte amb el Premi Mobilicat recentment, i ara encara més recentment amb el Premi Agenda 2030 de l'Ajuntament de Barcelona. És correcte això, Per tant, també ens explicarà aquests projectes com es vinculen a Ferrocarrils i com ens permeten ampliar aquesta capacitat de captació de demanda. En segon lloc, ens acompanya l'Aitor Moreno. L'Aitor Moreno porta 11 anys en el sector de les TIC, amb els últims 6 dedicat a donar suport des de Telefònica a tot l'entorn de la Generalitat de Catalunya. És tècnic superior en sistemes de telecomunicacions i informàtica, responsable del projecte de Smart Parkings a Ferrocarrils de la Generalitat. Ara ens explicarà també en què consisteix.
i ha liderat projectes com el desenvolupament de la xarxa Wi-Fi als centres d'educació pública de Catalunya, la transformació de telefonia IP de les agències d'emergències de la Generalitat o el pilot d'accessibilitat acústica a les comissaries dels Mossos d'Esquadra. És a dir, la tecnologia al servei de les iniciatives o dels processos de servei a la ciutadania. I en tercer, que seria el quart lloc, en l'Halo Blanes, que porta 15 anys especialitzat en pàrquings segurs per bicicletes i vehicles de mobilitat urbana, vehicles de mobilitat personal, present arreu de l'Estat i diversos països de la Comunitat Europea. Jo crec que sou líders amb 25.000 places de bicicletes arreu de l'Estat i una utilització diària de 20.000 persones que utilitzen aquests aparcaments segurs. També ens explicareu com esteu contribuint a l'increment de la mobilitat a través d'aquesta intermodalitat a ferrocarrils de la Generalitat. I res més, jo crec que passo la paraula a en Carles per tal que ens comenci a fer una mica la presentació de tot aquest procés de millora de l'atenció al client a través de la digitalització i la innovació. Moltes gràcies. Teva. Carles, ho necessites? Bon dia a tothom, gràcies per venir. Una mica us volem explicar l'experiència de viatge a través de la digitalització dels processos a les estacions. Una mica com ja ha fet la introducció a l'Oriol, volem veure com això ha afectat el canvi, sobretot en l'atenció al client. Per fer-ho, volem parlar de dos projectes. Un, que és al teu costat, i l'altre és producció sense papers. El primer, al teu costat, no és un projecte tecnològic en si, però el volem posar en valor perquè no deixa de ser una de les gènesis que ha portat el projecte de producció sense papers. El segon, que és producció sense papers, veureu que sí que hi ha l'àmbit de la tecnologia i la modernització dels processos ja impacten directament sobre ell. Per començar, jo volia deixar dues frases, dues afirmacions, per veure com després de les explicacions que farem, si es compleixen o no. Per no crear suspens ja us dic que sí que es compleixen i així ja ho acabem abans. Un és la digitalització de la millora de l'experiència i la recepció sobre el servei, tant del client com la persona treballadora a les estacions. Això què vol dir? Que aquí tenim un doble guany. Un doble guany perquè estem treballant per al client i ens surt reforçat, però les persones que estan 20 hores al dia, 365 dies a l'any, durant la cara a primera línia, per donar aquesta bona atenció al client, també surten reforçades de totes aquestes noves tecnologies. I la segona, el que diem és que la tecnologia és la palanca de canvi per transformar el servei a l'atenció al client. És evident que ara la tecnologia està en un moment de maduresa que ens pot aportar totes aquestes eines per donar aquest salt de qualitat a les estacions i sobretot sempre focalitzat en l'atenció al client. Començarem el projecte al teu costat. Va ser un projecte que d'alguna manera estava pensat en com podíem fer per fomentar la participació dels agents d'estació, per millorar l'atenció al client. Per què? Perquè cal considerar que qui té aquesta informació de detall, el detall de necessitat que té el client quan arriba a una estació, són aquestes persones que ho viuen cada dia i que molts d'ells coneixen a la perfecció quasi a on viuen, el que fan i com els hi va la vida. I tota aquesta capacitat de generar aquesta informació era molt útil tenir-la per després poder dissenyar aquests processos d'atenció. I per això, al teu costat, una de les principals raons que n'és és anem a veure com podem fer perquè tot aquest know-how, tota aquesta aportació, tota aquesta saviesa que tenen els agents que estan a primera línia pot ser traslladada i després treballada. Ens vam marcar uns objectius. L'objectiu bàsic era apropar a FGC els seus clients a les estacions per millorar la qualitat de la seva atenció. Sempre veieu que el foco al final sempre és l'atenció al client, com millorar-la, com fer-la més fàcil i com donar-li valor. I per tant una de la manera era acostar la nostra gent als clients. Però per fer això calien fer altres coses. Hi havia altres objectius per arribar a aquest objectiu més general. Un era canviar els comportaments.
però modificant actituds, perquè si no, no serveix de res. Modificar un comportament a base d'una instrucció, normalment el que acaba de passar és que aquest comportament torna a l'arrel anterior i per tant ens calia treballar modificant actituds. Donar suport als agents d'estació en la seva tasca diària. És molt fàcil dir no, vostès tenen d'apropar-se al client, tenen de ser empàtics, tenen de donar un valor afegit, però si després no hi ha un suport a darrere de tot això, no val, els deixem sol. Per tant, aquí el que estàvem dient és que tota la prefectura, tota l'estructura, tot l'estaf té d'estar a costat dels agents d'estació i així sí que forma la cadena. Millorar la productivitat, és evident que amb les eines i tecnologies i millora de processos el que fem és facilitar aquesta tasca i per tant que se pugui fer millor i més bé i per tant millorant la productivitat. Millorar la predisposició i la imatge del personal de FGC. Dintre de tota aquesta experiència era molt important agafar aquesta imatge de ferrocarrils, no? Que quan entres a una estació de seguida detectes a la gent de ferrocarrils i per últim l'increment d'orgull de pertinença a l'empresa. Com més fas participar la gent, més es responen a nivell d'orgull. De tot això es va fer tot un seguit d'accions de participació. Va ser un treball molt maco, d'algun més que altre, però em va sortir una cosa molt positiva. Ens van fer arribar més de 600 aportacions, que es diu aviat. 600 aportacions respecte a com ells veien l'atenció al client a ferrocarril. A més ens va servir per dues coses molt importants. Una, poder crear un logo que serviria de marca, de paraigües de tot el procés, que a dia d'avui ja tothom té molt interioritzat, que és el logo al teu costat que veieu allà dalt. Aquest logo, qualsevol cosa que treballem dintre l'estació i dintre l'atenció al client, sempre va associat i sempre dona suport al que estem fent. I l'altre és crear un decàleg, és dir, ells ens van dir com creien que tenia de ser l'atenció al client a ferrocarril. I d'aquí em va sortir un decàleg en 10 punts de com es veia l'atenció al client, com volíem fer aquest salt de qualitat. Després, amb aquests decàlegs, s'han anat treballant un a un, cada any, amb accions de suport, formacions expresses en aquell punt, es creen objectes per d'alguna manera anclar el coneixement que estem parlant, s'han fet jocs, s'han creat altre tipus de màrqueting, com llibres, com experiències, per donar aquest paraigües a tot aquest procés. Però d'aquí, l'important és que d'aquestes 600 aportacions és on va començar a sortir la necessitat que ells veien que tenien de donar un pas més en l'atenció al client. Els hi calien eines tecnològiques, els hi calia facilitar tots aquests processos que, realment encara eren processos de fa 30-40 anys, de quan les estacions eren molt ferroviàries, no s'havia acabat de donar el pas cap endavant. I per tant, d'aquestes suggerències, una de les gènesis va ser el projecte de producció sense papers, que evidentment n'hi va haver d'altres, però aquesta ens va d'alguna manera deixar clar que ho tenien que fer. Ara parlarem ja del cas d'èxit, de producció sense papers. És el projecte que impacta a nivell de procés i tecnològicament a tot el que és l'atenció al client de les estacions i veurem que bàsicament el seu principi quin era? L'automatització dels processos i la millora dels serveis d'informació per generar una millor eficiència al servei orientat al client. Tornem-hi a l'atenció al client, a l'orientació al client. Com? Dotant d'aquesta tecnologia que avui en dia ja està al nostre abast i millorant tots aquells processos que teníem en marxa, que molts d'ells ja no eren adequats. Per destacar una mica la magnitud de lo que era aquest projecte, he ficat aquí 4 o 5 xifres, però bàsicament el que tenim de retenir és que el que fa és simplificar i modernitzar les tasques diàries dels agents d'estacions. Coses que abans no es podien fer o es trigaven molt a fer, ara, mitjançant les possibilitats que ofereixen les TICs, es poden fer molt fàcilment i es poden dur d'una manera ordenada que afecta directament a l'atenció al client. Per fer això hi van intervenir tot un munt de persones, 337, va implicar totes les estacions de les línies metropolitanes, es van repartir 520 dispositius mòbils en tablets i en mòbil, es van posar més de 50 aplicacions i es van optimitzar més de 61 procediments. Ja veieu la feinada que hi ha aquí darrere.
Per tant, és un projecte complex, perquè a més intervenen moltes àrees i ha sigut un treball de coordinació important que crec que s'ha dut força bé i després veurem els resultats. D'aquest projecte el que es va valorar era quines eren aquelles coses que calien millorar i van sortir tot un seguit d'iniciatives per treballar-les i per d'alguna manera posar-les en valor i que els agents d'estacions tinguessin aquestes eines. En van sortir un munt, no les llegirem totes, però bàsicament d'assistències al client, de checklist de les estacions, eines de protecció civil, d'informació d'incidències, n'hi ha tota una sèrie de tot d'iniciatives que el que fan era el que parlàvem abans sempre, simplificar procediments, donar-los una agilitat que abans no tenien i poder arribar més directament al client. Això que ha comportat? Ha comportat una sèrie de millores que aquí al final és com comencem a veure els resultats. Els agents d'estació poden resoldre consultes dels clients des de qualsevol punt de les línies de FQC. El fet de tenir una tecnologia que et permet que des d'una tablet puguis donar resposta a qualsevol problemàtica que es dona a l'estació et dona aquesta facilitat. A més, han estat formats i estan capacitats en les competències digitals, perquè això va ser un altre del gran canvi, d'estar en un lloc que no havia entrat a aquest món de la tecnologia, ara avui en dia tenir-la com a principal eina de treball. Tenen accés a tota la informació de l'estació, és a dir, amb un clic tenen a l'abast tot allò que necessiten en qualsevol moment de la seva tasca, ofereixen respostes immediates a les preguntes més freqüents en totes les aplicacions que tenim. És molt fàcil que qualsevol pregunta d'un client, entrant a qualsevol d'elles, les puguem resoldre. I per últim, la major disponibilitat d'instal·lacions, permetent que els elements de les estacions estiguin operatives. Això és important perquè abans, per poder resoldre una incidència a una estació, qualsevol avaria, la gent ho tenia d'haver detectat, després trucava en un centre de control, el centre de control introduïa unes bases de dades, la base de dades anava a un servidor i l'àrea responsable del manteniment anava a l'estació moltes vegades a ulls tancats, perquè podeu imaginar que cada un pot descriure l'avaria d'una manera, no? No sé, rajola trencada, i un altre dirà rajola esquerdada d'un cantó, l'altre dirà... És molt difícil de poder acabar certificant quan arriba el mantenidor què és el que té de reparar i on té de reparar. Doncs tot això s'ha aconseguit millorar, perquè en l'aplicació que tenim de checklist de les estacions actualment és la gent qui ell mateix dona l'avís, immediatament això ja va al servei mantenidor, a més adjunta fotos, per tant el servei mantenidor quan hi va ja sap el que es trobarà, sap on està localitzat, és a dir, tot això ajuda a reduir el temps en què l'element estava variat, una de les millores. Però aquestes serien les millores més importants que gràcies a les tecnologies orientades a l'atenció al client s'han pogut aconseguir dintre producció sense papers. Fins ara he estat parlant i he estat explicant moltes coses, però crec que per veure si una cosa funciona o no calen dades, calen tenir indicadors, que dius, això va bé o no va bé. Aquí n'he agafat un parell. Des que han començat producció sense papers, el temps de resolució d'incidències, el que parlàvem abans, s'ha reduït en un 15%. Això és una barbaritat. Per què? Una mica ja he comentat el que abans. O consum de paper a l'àrea de FQC operadora. Està comptat des del 2019, que va ser el primer any, diguéssim, abans de la pandèmia, i ara que ja comencem a la normalitat, doncs és un 68,4 de reducció de papers. Imaginem la de papers que es feia, perquè clar, generes qualsevol instrucció i allò té d'anar a 80 estacions i té d'anar a 800 persones, i és una fulla de paper per cada un. Ara, en les tecnologies, doncs tot és informàtic i tot això ha desaparegut. Per tant, són indicadors que ja posen en valor tota la feina feta. I després un altre molt important, dintre la mesura que mesurem de l'índex de satisfacció al client, tenim dos indicadors que parlen dels nostres agents. Un, que hi ha treballadors que tenen i vigilen, i l'altre, els treballadors són amables. Doncs hem vist que des que aquest projecte s'ha posat en marxa, tant el projecte del teu costat com de producció sense papers, aquests indicadors han pujat. Això vol dir que el client també està valorant aquests canvis que estem fent estan donant resultats.
una mica he fet una pinzellada per situar-nos del que està passant a les estacions, cap a on anem, i això és continu. Aquí no hi ha aturador, és una millora contínua, tant un projecte, el del teu costat, com el de producció sense papers, cada moment es van adequant a les necessitats i es van incorporant nous reptes i noves iniciatives. Esperem que continuï i l'evolució vagi en marxa. Una de les coses importants d'aquest projecte ha sigut per la complexitat, la col·laboració entre àrees. Això ho tinc de dir perquè a vegades no és fàcil. Sí que els receptors finals és l'àrea de FGC operadora, però al voltant hi treballa molta gent, des de la gent del TIC, des de la gent de manteniment, d'edificis... És a dir, hi ha tot un englomerat que gràcies a aquesta bona entesa i bona sinergia s'han pogut canviar tots aquests processos i procediments que si no hagués estat fàcil. I l'altra cosa important és que crec que són un del projecte que més bona acollida ha tingut per part dels nostres agents d'estació. És una que la gent, cosa estranya, t'arriba a felicitar, no? Ostres, que bé, què fem, com ho fem? Això són coses que a vegades no solen passar quan innoves i quan poses canvis. I en aquest cas és una demanda que en part és perquè ja havia sorgit d'ells, ells havien aportat la necessitat i s'ha pogut tirar en marxa. Jo en principi ja estaria. I després, si es vau fer alguna pregunta, doncs ja la farem. Ara faré una mica de moderador, tinc 2 papers en aquest debat, i ara doncs, la Carme ens farà una mica d'explicació del procés d'electrificació de línies d'autobusos. Per posar en context, Ferrocarrils té unes línies d'aportació que el que fan és aportar clients a el que és el ferrocarril, que per si no hi anirien perquè casa seva para molt lluny de l'estació. Doncs, d'aquestes 7 línies, n'hi ha 3 que ja a dia d'avui estan electrificades i una d'elles és la que ara ens presentarà la Carme, és la que ens va des d'Olesa a Esparreguera. Per tant, li deixo la paraula i... Exactament, i a més van ser els primers. Sí. Gràcies, Carlos. Bon dia a tothom. Dins del pla de descarbonització dels autobusos d'aportació a les estacions de Ferrocarrils de la Generalitat, doncs es van posar en funcionament els 2 primers autobusos elèctrics interurbans al desembre de l'any 22 entre Esparreguera i l'estació de Ferrocarrils de la Generalitat d'Olesa de Montserrat. Per posar en context, aquesta línia presta servei durant tot l'any, amb un interval de pas de cada 30 minuts i un total de 33 expedicions per sentit de dilluns a divendres, i els caps de setmana l'interval de pas s'augmenta 1 hora, amb un total de 15 expedicions també per sentit. Aquests vehicles són de la marca BYD, amb una potència de 150 quilowatts, de 12 metres de llargada, tenen 33 seients i 50 persones poden anar dempeus i té espai per una PMR. Són autobusos amb càrrega lenta i el consum aproximat és de 71 quilowatts cada 100 quilòmetres. En quant als avantatges de la posada en marxa d'aquests autobusos elèctrics, doncs podem destacar, per exemple, la millora en la sostenibilitat ambiental, perquè s'emeten 0 emissions i per tant es redueix la contaminació de l'aire, l'eficiència energètica, ja que els motors elèctrics són molt més eficients que els de combustió interna, resultant un menor consum i per tant són menys costosos a nivell operatiu. També menys soroll, perquè són bastant més silenciosos que els dièsel i per tant es redueix la contaminació acústica. I com he dit, doncs, menys costos operatius, degut a que el cost de l'electricitat és menor en comparació amb el combustible fòssil. En quant a les desavantatges, que també n'hi ha, sobretot és el cost inicial, que és molt més alt en comparació amb els vehicles dièsel, per les bateries i també degut a la infraestructura de càrrega. L'autonomia també és limitada. La infraestructura de càrrega és molt costosa i a vegades porta molt de temps. En el nostre cas va comportar 1 any poder-se connectar a la xarxa. La dependència de la red elèctrica, el cicle de vida de les bateries i sobretot la formació del personal, perquè
s'ha de formar tot el personal de l'empresa, els conductors, a taller, a serveis, tant en quant a conducció com a la infraestructura de càrrega, doncs tota la manipulació, no? I són una quantitat d'hores més important que no la conducció amb vehicles dièsel. Podem dir doncs, que els vehicles elèctrics ofereixen els avantatges en termes de sostenibilitat i eficiència, però inicialment doncs, són costosos, al igual que la infraestructura de càrrega. Tot i així, és probable que amb l'avenç de la tecnologia doncs, aquests costos cada vegada siguin inferiors, més atractius i, per tant, es puguin utilitzar més en el transport públic que no ara. No? En quant a la millora mediambiental, comparant l'any 22 amb el 23, el 22 el servei es feia amb 2 vehicles dièsel, vam emetre 108 tones de CO2 i durant aquest 2023 tancarem amb 46 tones. Això vol dir 62 tones menys, que és un 57% d'estalvi. Evidentment, la posada en marxa de tots aquests vehicles elèctrics ha tingut impacte en tots aquests ODS. La promoció d'aquests vehicles elèctrics juga un paper molt important en el desenvolupament sostenible, a l'abordar qüestions claus com l'energia neta, la mobilitat sostenible i la mitigació del canvi climàtic. Una de les línies estratègiques dins del Pla Estratègic de TGO ha estat aprofitar l'entrada en servei d'aquests 2 busos elèctrics per portar a terme un pla de digitalització dels serveis per donar una millor informació als usuaris i aquesta digitalització ens permet a les empreses fer una gestió més efectiva i de major qualitat per tots aquests usuaris. Les millores que vam implementar va ser primer implementar un SAE per obtenir dades de posicionament en temps real i poder preveure el pas entre parades també en temps real, implementar la instal·lació d'unes càmeres de comptatge de viatgers per tal de saber-ne també l'ocupació en temps real. Tota aquesta informació la tenim disponible a una app de l'empresa on hi ha tots els serveis, horaris, parades de totes les nostres línies. També la tenim a dins de ferrocarrils amb una pantalla. Quan arriben els usuaris tenen a la vista quan falta per arribar al tren i quina capacitat de places porta l'autobús. I també a tots els tòtems que tenim instal·lats a les parades d'Olesa. També es pot pagar el bitllet amb TPV, amb targeta de crèdit o bé amb el mòbil. I també la nostra app el que fa és informar de les incidències en temps real dels serveis com retards o parades que no estan en servei, per sobretot donar aquesta informació. Totes aquestes millores fan que l'usuari del servei tingui a l'abast tota aquesta informació en temps real, com he dit, i per tant impacti en la millora de l'experiència del servei prestat. Podem dir que gràcies a aquesta intermodalitat, als nous vehicles elèctrics i a tota aquesta digitalització del servei, l'increment d'usuaris respecte al setembre de l'any 22 amb l'any 23 ha estat de 29.530 viatgers, que suposa un 27,1% d'increment. Actualment la demanda diària és de 424 usuaris i la taxa anual mòbil, ja veieu que durant aquest 2003 acabarem sobre uns 185.000, cosa que farà que batem un rècord històric en aquesta línia. Des de TGO valorem molt positivament la iniciativa de Ferrocarrils i de la Generalitat de Catalunya per voler descarbonitzar aquest tipus de servei, ja que l'impacte és molt positiu. No solament beneficia el medi ambient, sinó que també resulta d'una major eficiència, qualitat, estalvi de costos i competitivitat per a les empreses. Satisfà sobretot les demandes dels usuaris, conscients de la sostenibilitat i les expectatives de mercat. Això és tot i moltes gràcies.
sent? Ara? Gràcies, Carme, molt interessant. Jo voldria fer una pregunta. Tenim dades de satisfacció dels clients d'aquest nou servei i quins aspectes són els més valorats? Bé, aquest any hem fet enquestes directament als usuaris. La valoració és de 5,7 sobre 5, 4,7 sobre 5. Sí, i el que millor puntuen sobretot és l'accessibilitat, perquè teníem aquests dos vehicles dièsels que teníem posat, només tenien dues portes, i aquests de 12 metres en tenen 3 i per tant és molt més senzill l'entrada i sortida de viatgers. La netedat del vehicle també és important i el soroll. El soroll la gent és el que valora més. És un bon canvi de servei. Doncs molt contents. Sí. Ja es veu que les dades certifiquen que el canvi no ha sigut una equivocació i que anem per la bona línia. Correcte. Doncs felicitats. Gràcies. Doncs bé, ara donarem la paraula a l'Aitor. Ens parlarà dels aparcaments d'enllaç i de la informació en temps real. Una mica ell ha liderat el projecte de Telefònica dintre casa nostra i ens farà una mica d'explicació. Aitor, vols vindre aquí? Ho fas des d'aquí, sí? Bueno, és igual. Ja veig que sí. Merci. Hola. Espero que mentre em posen la presentació, primer de tot donar-vos les gràcies a la gent de Ferrocarrils de la Generalitat per convidar-nos a explicar aquest projecte, que és un projecte que nosaltres hem dut a terme, però que és un projecte que ideeu vosaltres, que al final qui té la idea de millorar la connexió d'aquests aparcaments perquè la ciutadania tingui la informació més accessible és de Ferrocarrils i nosaltres al final som els executors d'aquest projecte aplicant el nostre expertís i coneixement. No? En aquest sentit, parlem de transformar les ciutats en territoris smart, en territoris intel·ligents. Al final l'objectiu d'aquest tipus de projecte és facilitar la vida de la ciutadania que fa servir el transport públic, que abans de sortir en aquest projecte en concret, que abans de sortir de casa puguis consultar si a l'aparcament de l'estació que et queda més a prop tens lloc on deixar el cotxe o si t'has de moure a una altra estació o què n'has de fer, no? O t'hauràs de buscar la vida i buscar-te'l, com hem fet sempre. Doncs aquí la idea és donar aquesta passa endavant per facilitar aquesta vida a la ciutadania. En aquest sentit, aquest projecte consistia en sensoritzar 4 pàrquings d'estacions, 4 aparcaments que són a l'aire lliure, que no tenen barreres i per tant no permeten un comptatge senzill via barreres o via altres mecanismes que podem tenir. Aleshores, havíem de buscar una solució que ens permetés la sensorització i un nivell de precisió molt alt i que a la vegada pogués ser una solució que no pogués tenir, a la que no se li pogués aplicar vandalisme, que pogués ser de fàcil manteniment, que hagués de tenir unes característiques tècniques molt concretes per estar a l'aire lliure i sense vigilància les 24 hores al dia, 365 dies a l'any. A la dreta podeu veure, és una captura de pantalla de la web de Ferrocarrils, on hi apareixen 3 dels 4 aparcaments que hem realitzat, amb el número de places totals que n'hi ha i l'ocupació. La foto està presa en diumenge, per tant té un 93% de disponibilitat, perquè, com sabeu, moltes d'aquestes estacions s'utilitzen sobretot perquè les persones que vivim i jo m'incloc fora de la ciutat puguem anar a treballar a la ciutat de Barcelona en la majoria dels casos. Aleshores, un dels objectius és reduir la quantitat de cotxes que entrin a ciutat, reduïm el número de tones de CO2 i de perillositat d'accidents, etc., que podem patir la ciutadania, i una manera de posar-ho més fàcil és que sapiguem que quan arribem a l'estació no ens haurem de passar 25 minuts buscant plaça d'aparcament, sinó que podrem aparcar una de les places que Ferrocarrils posa a disposició d'aquesta ciutadania. La informació, com dic, ja la teniu al web perquè nosaltres concentrem tota aquesta informació que reben els nostres sensors en una web i aquella web traspassa la informació mitjançant un bus a la pròpia web de Ferrocarrils de la Generalitat. És accessible també des de l'aplicació mòbil de Ferrocarrils, aleshores està disponible en tots els formats. Dit això, a l'hora de quan apostem de com fer aquest projecte que ens proposa Ferrocarrils, presentem diverses opcions que hi ha disponibles. La primera, que com veieu ja té els vistos perquè és la que finalment es va optar per fer, són uns sensors que s'instal·len a terra, el fabricant és Urbiòtica, que més si voleu conèixer millor
tenen estant aquí a l'Smart City Congress, o Tomorrow Mobility, depèn del nom que li hagin posat ara. Són sensors que van al terra, que no requereixen instal·lació de cablatge, d'electricitat i de cap mena. Són sensors que tenen una altra fiabilitat, tenen una vida útil de 10 anys, no requereixen manteniment, és a dir, un cop instal·lat, tu saps que durant 9, 10, 11 anys els tindràs funcionant a ple rendiment i sense cap mena de problema i sense haver d'anar fent manteniments preventius com a mínim d'aquesta part. La plataforma és un altre món. I després fan servir la xarxa de telefònica, però la xarxa narrowband, que és una xarxa molt menys usada que la xarxa que habitualment fem servir les persones de 3G, 4G o 5G, sinó que és una xarxa narrowband que es desplega a les zones on han de tenir els sensors i allò permet una comunicació que és la xarxa per excel·lència per l'IoT, per l'internet de les coses. Dit això, al final nosaltres vam optar per aquell producte, perquè consideràvem que era el més fiable, factible per la zona, per les característiques dels aparcaments que us hem explicat, però tenim també sensors d'entrada i sortida, que per altres aparcaments són perfectament vàlids, són més econòmics, però has de tenir capacitat per poder tancar l'aparcament i tenir algú que pugui controlar aquelles màquines. Requereixen un manteniment, se'ls pot ser usuari, anava a dir, no, se'ls pot vandalitzar, perquè hi ha gent que ens pot vandalitzar aquests productes, aleshores indiquen el número de places però no quines són. Amb l'altra manera, a més, podem saber exactament quines places són i fins i tot podem aplicar polítiques d'intel·ligència com jo no vull que en aquest pàrquing em vinguin i es converteixi en un pàrquing on la gent aparca durant un mes i mig o durant 2 mesos ocupant el 50% de les places perquè això m'ocasiona un problema. Llavors, amb el primer sistema sí que podies fer-ho, amb aquest segon simplement saps quants cotxes han entrat, quants cotxes han sortit i apliques la matemàtica. I el tercer sistema, que pot estar molt bé en segons quins territoris o realitats, és un sistema d'intel·ligència artificial aplicada a les càmeres normalment de seguretat que ja tenim instal·lades als pàrquings. Aquí estem parlant d'aparcaments que no tenien aquesta infraestructura perquè no són pàrquings vigilats. Estem parlant de llocs on igual no hi havia electricitat i estem parlant d'ubicacions on a més se'ls hauria d'anar a fer una instal·lació molt més complexa, transportar l'electricitat i després fer-los un manteniment que només seria d'ús exclusiu d'aquests aparcaments. Si tu tens una càmera de seguretat, de manera recurrent has d'anar, has de netejar-la, has d'aplicar-ho i tu ja tens aquest manteniment previst per realitzar per un altre projecte, diguéssim. Però si només ho has d'aplicar per les càmeres d'intel·ligència artificial dels aparcaments, és introduir un sobrecost que no tenia gaire sentit. Aquests són 3 dels sistemes que treballem, hem actuat amb el primer, ja estan instal·lats i funcionant, i després com funciona aquesta part, no? És una mica el que us explicava. El sensor fabricant es fa un forat a terra, se li aboca una resina especial, el sensor emet una ona electromagnètica que en xocar amb el vehicle torna la resposta i li diu aquesta plaça està ocupada i allò viatja per la connectivitat de telefònica, per la nostra xarxa narrowband, va fins a una plataforma que també és del mateix fabricant Urbiòtica i aquesta plataforma alimenta d'altres plataformes, en aquest cas la de ferrocarrils o la de Smart City o el que sigui, i és aquesta última part del producte qui informa a la ciutadania de quantes places lliures queden i de possibles previsions. A més, et permet fer estadístiques d'usabilitat, o si aquí tenim un aparcament que realment no està fent servir, haurem de fer més publicitat, etc. Et dona una sèrie et dona intel·ligència de negoci, en aquest cas, perquè després Ferrocarrils pugui explotar-la per millorar aquesta mobilitat de la ciutadania. Dit això, el de baix és molt senzill, és simplement en què consisteix la nostra filosofia de com funciona l'internet de les coses, recollir informació, connectar aquesta informació amb internet, amb la nostra xarxa de comunicacions, processar-la, analitzar-la i finalment, client final ha de tenir tota la informació per poder actuar i millorar les polítiques de mobilitat que consideri des d'una intel·ligència de negoci que ja no tenim nosaltres, sinó que qui la té és, en aquest cas, Ferrocarrils de la Generalitat. Això seria tot per part meva, és un projecte que la veritat és que pot donar molts bons resultats i que estem molt contents d'haver pogut fer i de nou, gràcies per confiar en nosaltres en els dos aspectes. Gràcies, Aitor.
Has parlat d'una plataforma final on van les dades. Sí. Podries detallar una mica més quines possibilitats hi pot haver de cada futur amb aquesta plataforma, a nivell d'informació ja a nivell de ciutadania? És a dir, hi ha recorregut amb aquesta tecnologia? Sí, correcte. Aviam, aquesta és una plataforma, que és una plataforma cloud, és una plataforma amb uns APIs estàndards, és a dir, que és molt fàcilment integrable amb altres projectes, amb webs, amb aplicacions, tant de ferrocarrils com d'altres que en el futur puguin sortir, de manera que el que hem intentat és buscar una solució tecnològica que ens permeti créixer tant com sigui necessari, que permeti que sigui fàcil la replicació, l'ampliació i la publicitat de totes aquestes dades a tants llocs com es consideri, com Ferrocarrils necessiti o consideri necessari portar aquestes dades. Perfecte, doncs moltes gràcies. A tu. Doncs ara donarem pas en Lalo Blanes, ens explicarà els aparcaments segurs de vehicles de mobilitat personal, en concret els bicitancats que hem implantat a Ferrocarrils. No sé, Lalo, si vols vindre aquí o vols fer des d'allà. Sí? Endavant. Pues molt bon dia. Agrair a Ferrocarrils que hagi comptat amb nosaltres per aquesta ponència i demanar-vos perdó pel meu català perquè vinc de València, vaig a fer el que puga. Nosaltres, per posar-vos un poc en context, fa 17 anys, a través de l'Ajuntament de Vitoria, en aquell entonces la intermodalitat en bicicleta pues, quasi que existia. Al final el que n'hi havia era molta bici pública i molt poc d'ús de bici privat. Entre altres coses perquè existia la U invertida, que encara segueix existint, i, clar, difícilment jo deixava la meva bicicleta en una estació de ferrocarrils sabent que quan tornava pues, no estava la bicicleta, o bé altres usos el que feien és comprar una bici molt barata sabent que ja anava a ser robada. A partir d'ahí nosaltres vam desenvolupar un sistema propi des de zero en el qual teníem un bicitancat que al final és ferro, ja poses les mesures suficients, però després van crear un control d'accés en el qual li donaren facilitat a l'usuari, vull dir, que fos molt fàcil. En aquell entonces el que més duia és el tema de la RFDI, la tarja, i van dir, escolta, això ja està inventat, anem a crear algo molt més còmode que duen tots en la mà sempre el mòbil. ¿Vale? Con lo qual van desenvolupar en su dia, ja fa 15 anys, quasi 16, un control d'accés en el qual l'usuari, quan arribara al pàrquing que volia gastar, qual bicitancat en aquest cas, ho tinguera molt fàcil. Em descarregue l'app en el mòbil, dones meus datos i accedisc al pàrquing. No tinc que anar a buscar una tarja, etc. Al mateix temps, per seguretat, si en qualsevol moment no tinguera cobertura en el mòbil, també van crear diferents tipus d'accessos. Perdoneu, que estic així, no he passat. Diferents tipus d'accessos mitjançant el qual assegurem que l'usuari sempre podrà entrar al pàrquing. Si no té datos però té cobertura en una quidrada gratuïta pot obrir el pàrquing, si té datos pot fer-ho en el mòbil i si ni té datos ni té cobertura, mitjançant un codi alfanumèric en un teclat que tenim en tots els pàrquings pot accedir-hi. Vull dir, assegurem que l'usuari sempre entra al pàrquing. En aquest cas fa 3 anys es van posar en contacte en Ferrocarrils per desenvolupar el projecte que he vingut a contar-vos un poquet, que són els 11 bicitancats que avui en dia estan donant servei a diari. Al final, el que han creat és aquest control d'accés, el qual es desenvolupa una app pròpia, però al mateix temps no fem una app a l'ús com és, n'hi ha milers d'apps, sinó que creem una plataforma darrere de l'app mitjançant la qual l'explotador del pàrquing pot tindre en tot moment la informació de lo que està ocorrint. A banda dels mitjans d'accessos, que aquests 3 són estàndard, tenim accessos per huella dactilar, per targeta RFDI, en algun lloc on encara ens ho demanen, però al final un poquet l'avantatge que tenim nosaltres a dia d'avui és que com és un desenvolupament propi des de zero, podem millorar-lo i inclús en FSG durant el desenvolupament d'aquests 2 anys que estem treballant, que van acabar en octubre, hem ampliat un desenvolupament per donar més seguretat al pàrquing. Al final, el que es busca és que n'hi hagi un ús de la bicicleta privada
i no la bici pública, que sabeu que al final és un cost molt gran per al consistori. L'experiència que han tingut en els bicitancats ha sigut que l'acceptació ha sigut boníssima, ha hagut un ús molt gran d'ella i clar, és molt més difícil fer un robatori dins del bicitancat que en la U invertida. Al mateix temps també el que van desenvolupar, com us he dit, és una plataforma de la qual ja tenim una API creada des de fa 5 anys. Mitjançant aquesta API podem posar-se o donar aquesta informació, que en aquest cas surt en totes les pantalles o en la web, perdó, de Ferrocarrils, de la disponibilitat que n'hi ha en el pàrquing. Si jo penso anar en la bicicleta al pàrquing però està complet, doncs no faig aquest viatge, perquè quan arribi tindré que deixar-la en la invertida. Al mateix temps, igual que la capacitat del pàrquing, en tot moment online, Ferrocarrils i nosaltres sabem el que està ocorrent dins del pàrquing. Qui ha obert, quan ha obert, en el moment que ha obert. I després, un dels desenvolupaments que van crear és de quina manera, els robatoris al final la gent sabeu que s'inventa tot i n'hi ha, no? Entonces, com tenim un avantatge gran que la plataforma tenim contacte en tot moment en el nostre usuari, vull dir, nosaltres via push o via correu electrònic podem enviar en qualsevol moment la informació que vulguem a l'usuari, o bé nosaltres o bé l'explotador, que en aquest cas és Ferrocarrils. El que van crear és un sistema d'alarmes mitjançant el qual salta una alarma, enviem informació directament a qui vulguem, a Ferrocarrils, a l'usuari, a qui siga. Imaginem-se que l'usuari en aquest cas no ha complit les condicions d'ús que quan entra al pàrquing li se marquen i accepta. S'ha deixat la porta oberta. Immediatament nosaltres enviem un push a l'usuari dient ha deixat la porta abierta, i després si els 2 o 3 push que li enviem no reacciona, podem enviar un push a l'encarregat d'aquesta estació per a que vagi i la tanqui. En poques paraules, nosaltres el que hem dissenyat al final és un sistema mitjançant el qual, a banda de que siga àgil, fàcil, intuïtiu, que la gent, com bé vos ha dit, arriba en la bici, no coneixia el sistema, se'l troba quan arriba, hi ha un cartell, que en aquest cas és este d'aquí, on li explica clarament quin procés té que fer, el fa i a funcionar. En 3-5 minuts, depenent de lo àgil que sigues en el mòbil, el dones d'alta i gastes el sistema. A banda d'això, perquè vegeu, la domòtica és molt senzilla, és aquest equip que veu aquí, super senzill, i ahí dins nosaltres també vam desenvolupar una connectivitat pròpia per evitar al final que hackegen el router, que el router es satura, 1000 històries. Tenim un 4G en aquest cas ja a dia d'avui propi per a nosaltres i també una targeta Ethernet on tinguem red. I a banda de també comentar-vos més o menys l'èxit dels visitancats. A dia d'avui acabarem l'any, si tot va bé, en uns 1.000 usuaris, el qual crec que per l'experiència nostra que duem uns quants anys, el primer i segon any són durs, la gent li costa entendre-ho, li costa gastar-ho, li costa fer-se la idea, però en el moment que roda ja no n'hi ha problema. Al mateix temps també busquem que siguin pàrquings o visitancats de rotació. Què significa rotació? Això no és un trastero on jo vaig, deixo la meva bicicleta i m'olvide, sinó que és un visitancat on a diari deixa la bici i la replegue. En aquest cas el que hem desenvolupat també és una passarel·la propi de pago, que en aquest cas és gratuït, els visitancats són gratuïts de moment, no sé si a la llarga seguiran sent gratuïts o no, però sí que el que no fa un bon ús i deixa la bici durant 10 o 12 dies, el sancionem. El que vos comentava, a partir d'ahir nosaltres un poquet contàvos també que l'experiència que han fet en Ferrocarrils és un estàndard en el qual l'usuari que està gastant en Olesa la bicicleta i el bicitancat quan vaig a Sevilla, quan vaig a Madrid, quan vaig a Vitòria, en el mateix sistema podrà accedir als pàrquings de bicicleta que n'hi ha, i a futur, quan tinguem en els consistoris la famosa plataforma Smart City única, que algun dia arribarà, a través de la nostra API podem
clar, integrar tots els datos allí i no tindré cap problema. Vale? Un poquet, contar-vos que estem a nivell nacional pues, en quasi totes les principals capitals de província. Com ha comentat Carles abans, tenim 160.000 usuaris, 25.000 places segures, vale? I tancades on la gent pot fer ús de la seva bicicleta en tranquil·litat i uns 20.000 usos a diari en tots els nostres pàrquings. En un principi, ahí teniu algunes de les instal·lacions, vos he posat les de Catalunya, vale? I bueno, seguim en ferrocarrils, avui mateix ja ens han adjudicat els 4 següents anys i esperam pues, desenvolupar coses noves en ells i bueno, pues, agrair-vos tot el que ens heu facilitat per poder estar així. Vale? Se m'ha passat. Gràcies, Lalo. Tenint en compte els 11 bici tancats que tenim ara a Ferrocarrils, cada dia mirava les dades i des que vam començar hem aparcat unes 6.000 i pico bicicletes, Déu-n'hi-do. Quin nivell teniu a nivell del sistema de control d'accessos? Quin nivell d'incidències tenim? Han tingut moltes, poques? És una cosa que quan començàvem fa 3 anys vos dèiem i a voltes és difícil de creure, però realment la veritat que hem desenvolupat un producte pensant que quan un senyor arriba al pàrquing i intenta entrar, el que vol és entrar ja perquè el tren se'n va. Vull dir, no podem pretendre, ja no... Imaginem-se que la intermodalitat no és en els bici tancats, és en un pàrquing per anar a fer feina. Tots apurem i anem a l'última, amb la qual té que ser superràpid i no pot tindre incidències. I a dia d'avui, perquè tingues una idea, en el que ha sigut els bici tancats, incidència del control d'accessos pur i dur, pues estarem en un 0,00003, més o menys. Si els números no m'han fallat, que està revisant, pues han tingut en els 2 anys 2 incidències. És una cosa superimportant que treballem a tope, perquè realment és el que el dic, que si la gent no té... El dia que jo no puc anar a fer feina perquè no puc guardar la bicicleta o me la deixen o invertida quan torne no està, pues deixe de gastar el bici tancat. Amb la qual és un tema que han treballat a fons i la veritat que tenim un índex d'incidències molt, molt baix. Molt bé, gràcies. Aquí hauríem acabat, ens queden 5 minuts. No sé si algú vol fer alguna pregunta a algú dels ponents, si no donaríem per acabada la sessió, no? Bueno, crec que hem vist 4 exemples de com incideix les noves tecnologies amb els processos de l'experiència de viatge, tant a nivell d'intermodalitat com a nivell d'atenció al client. Crec que han estat molt suggeridores, molt ben explicades i el que cal és continuar per aquest camí. Gràcies a tots.